Anglès, hockey, dansa, cant, dibuix... Falten hores! Què tal? Benvinguts, benvingudes un dia més aquí al meu videoblog. Avui vinc a parlar-vos d'un tema que per edat i situació em toca, que és a les extraescolars. Segurament si no ets pare tot això et sonarà xino, però si ets pare potser et sents identificat i tot. Quan dic pare vull dir pare, mare, tutor, el que sigui, val? Tothom qui té criatures al seu càrrec sap del que estic parlant. Abans de començar, però recorda que no costa res que marquis un like aquí, subscriure't al canal, compartir-ho si et sembla bé i de més, és gratis. Bé, fiquem-nos en situació, jo sóc pare, tinc una nena que està a punt de complir els 5 anys i que va al col·legi i que m'he trobat amb la situació de plegar la feina, dinar ràpid, anar a buscar la criatura al col·legi per portar-la a un altre lloc a fer una activitat extraescolar. I la veritat és que no tens vida tu, ni té vida la criatura. Jo em semblava que era bastant exagerat això meu, perquè la criatura fa moltes coses i jo estava, bueno, com esclavitzat això, però fa poc em vaig trobar una persona, una parella, que són amics meus, i vam estar parlant i estan en la mateixa situació. És més, la seva criatura fa exactament les mateixes extraescolars que la meva, però en llocs diferents, però les mateixes. Jo és que quan era petit, que jo recordi, jo mai vaig fer extraescolars. O sigui, les úniques que vaig fer van ser les al mateix institut o primer any que, bé, jo vaig iniciar l'ESO. I com que no sabien què fer amb les criatures, doncs van fer extraescolars a l'institut. Després no sé si ho van continuar fent. Sí com sí. Jo no vaig anar a classes de res. Màxim de reforç, matemàtiques. Odio les matemàtiques i em va tocar anar a classes de reforç a matemàtiques. Però la resta, els meus hobbies eren els meus hobbies i els feia com jo creia o quan jo podia. Ara s'ha instaurat la moda de que les criatures peti que peti han de fer extraescolars. I el problema és, realment és que han de fer extraescolars o és que no sabem què fer amb les criatures? No, no, i ho dic seriosament, perquè jo a vegades em pregunto si els pares simplement no apunten les criatures extraescolars per tenir un moment per anar a fer el cafè. I no és una crítica, simplement els horaris aquí estan fets merda. Sí, tenim uns horaris molt bojos que no tenen cap sentit, que hi ha gent que plega de la feina a les 10 de la nit, hi ha gent que plega a les 6 de la tarda, hi ha gent que plega, no sé, que no tens vida després. Però bé, això és un altre tema. Les extraescolars s'han convertit com en una font d'ingressos de gent que es dedica a fer això, de crear una escola, o crear un taller, o crear una cosa, on les criatures que tinguin simplement certa atracció cap a un tema, ja pot ser això, cant, dibuix, qualsevol cosa, doncs l'apuntem. I aquesta gent, com que al cap i a la fi són criatures, tampoc hem de fer una cosa super mega rara, sinó simplement iniciar aquestes criatures en aquest mundillo. Després ja quan siguin més grans segurament aniran a classes superiors, on sí que serà un matxaca més constant. Però al principi simplement és portar les criatures perquè facin alguna cosa amb les seves vides. Jo no sé si una criatura de 4 anys ha d'anar a classes de dibuix. No pot dibuixar simplement i quan sigui més gran sentir atracció realment cap a això, apuntar-s'hi a tallers o a classes o el que sigui. Sí que ja entenc que hi ha coses que, per exemple, l'anglès, que és bo que des de petits n'aprenguin, o natació, però hi ha coses que em pregunto realment des de tan petits han d'estar agafats allò i començar a fer allò i practicar o desenvolupar allò. No podem tenir hobbies de petits que no estiguin regularitzats, sigui això, arts plàstiques o cant o ball, no, primer no poden intentar mirar el seu punt de vista, com ho desenvolupen i després si realment sona la flauta, apuntar-se i perfeccionar-ho. I ja dic que és una pregunta bastant a l'aire, no intento trobar una resposta, simplement em flipa això. Clar, després hi ha activitats que fins i tot no és que sigui només entre setmanes, sinó que els caps de setmana les criatures aquestes han d'anar, jo què sé, a jugar un partit, fer una exhibició o fer qualsevol altra cosa relacionada amb aquella activitat. Que, ojo, que està molt bé que els nens tinguin hobbies, que socialitzin, tot això ho sabem i no ho criticaré, igual que no criticaré les escoles que fan això, ni criticaré els pares que portin les criatures a això. Però sí que hem entrat en una voràgina que sembla que ens faltin dies a la setmana per apuntar els nens o nenes a qualsevol cosa que es desenvolupi. Sembla que les criatures no poden estar a casa, jo què sé, jo mirava la tele de petit o jugava o escrivia o dibuixava sense tenir uns horaris estrictes. I ara, en canvi, tinc la sensació que no, que és al revés, que tenen que tenir uns horaris super mega fixats, marcats, per fer a tal hora això, a tal hora això, i els pares també s'agobien una mica. També s'ha de dir que depèn de l'activitat, fins i tot és un dispendi econòmic bastant important.
sembla que simplement quedar amb un altre amic al parc i jugar ja no es porta. Han de quedar directament a una classe de, jo què sé, de saltimbanqui. I sempre entre els pares, a veure si el nostre fill acaba sent un saltimbanqui professional i ens treu de pobre. Sí, perquè al cap i a la fi els pares pensem això com una inversió, no? De gran, que sigui el millor el seu que està fent en aquell moment i a veure si ens treu de la misèria en la que vivim. Vale, és broma, però una mica no negarem que és així tampoc, eh? I ara podria acabar dient, no apunteu els vostres fills extraescolars, però és que jo us entenc, si no teniu temps per viure, si els podeu aparcar una estona, feu-ho. Si us ho passen bé, que s'ho passin bé, i si us ho podeu permetre, doncs ja és tot genial. Però sí que tinguem consciència de que ens falten dies, hores, i que els pares acabem més estressats fent de taxi que d'altra cosa. I tu, quina categoria, quina classe extraescolar has pensat en fer per muntar un negoci i que els nens vinguin i ho facin? Jo estic pensant en fer classes de treure's burilles, fer cendrers, que després ningú els voldrà perquè ja ningú fuma, i fer pajarites de paper xarol. I fer extraescolars només d'això. I em trauré un sou. I viuré només d'això. I la gent els apuntarà perquè pensant, és original, això vol dir que és bo. No, i original no és bo, normal. No té per què, no va lligat, val? D'acord? Val. Doncs vinga, és tot, ens veiem a la pròxima. Simplement volia fer aquesta reflexió perquè no paro de donar-li voltes i volia transmetre, fer-ho públic, a veure si algú més es troba en el cas aquest d'estrès per extraescolar. Deixeu aquí els comentaris si és així. A passeu!